Carles, tot va segons lo previst. D'acord. Seguirem el procediment habitual. Perdona, que et quedaràs alguna cosa? És que hem de tancar. Com que heu de tancar? Però si acabo d'entrar. No sé, em podríeu haver avisat i hauria vingut per la tarda. Miri, deixeu estar, ja passaré en un altre moment. Gràcies, Vale. Pensava que tenies entrenament. Sí, bé, acabo de sortir. Encara he d'anar a casa. La meva mare m'ha dit que si podia passar per la botiga a agafar-li un vestit que t'he encarregat. Aquí lo tengo, Mar. Vale, a ver si está apuntado. María, tu madre, se llama. Sí, llavors és aquest. Bien. Muy bien, muchas gracias. Bé, jo vaig tirant cap al restaurant. Ens veiem allà? Sí, jo vaig a casa a dutxar-me i vinc corrents. M'agradaria acompanyar-te. Fins ara. Fins ara. Has anat molt ràpid, no? Bueno, no, normal, no sé. No hi veig un moment al lavabo, ara torno. Vale, perfecto. Fins ara. Què? Saps el temps que porto esperant-te? 2 minuts. Que tothom ha marxat. Que estic sol, Que portes 2 hores al lavabo. No pot ser. Sí, pot ser, perquè estic aquí i no hi ha ningú. Se n'han portat el teu platja. Què feies? M'he anat a rentar les mans. Durant 2 hores? Com que duren 2 hores? Era
És que no sé com vols que et cregui que t'has anat a rentar les mans durant 2 hores. Què? Senta't. Et juro que no sé què ha passat. Doctor Lieberman, ja són 15 casos detectats. Continuï amb el seguiment habitual. D'acord. Senyoreta Planes, el subjecte 32 està preparat. Sí, és aquí, ja ha arribat. Faci'l entrar. Sí, senyor. Ei, hola. Hola. Bones. Un rellotge, sisplau. Algun d'aquests? Sí, aquest d'aquí mateix. Bé, jo li faré una sèrie de preguntes i li demano, sisplau, que les respongui amb màxima naturalitat, d'acord? D'acord. Ara és de dia o de nit? Ara de dia. Podria dir-me una marca de refresc? Coca-Cola, per exemple? Seria capaç de descriure com va vestit avui? Doncs aquest matí m'he posat una samarreta de color blau, també porto uns texans de pantalons que em va comprar el... que em va comprar la meva mare, i per últim porto unes sabates que aquestes sí que me les va regalar la meva àvia i la... Senyoreta Planes, ja ha acabat l'entrevista. Gràcies.
Marc? Què passa? Aviam, que últimament m'estan passant coses molt rares i t'he d'explicar una cosa. No puc més, que no sé què em passa. Estic vivint un infern. Marc, jo... Tinc por a seguir i a continuar. La meva única esperança ets tu. Et veig estranya, Marta. De fet, ja fa dies que et veig així. Tinc por, Marc. Tinc por de mi mateixa. Tinc por de viure. No t'entenc. No t'entenc, Marta. Ho intento, però és que no t'entenc. Saps què dius? Marc, t'imagines viure la teva vida com si fos una pel·lícula? On l'espectador pot determinar l'acció, pot retrocedir, avançar i parar el temps. Pots creure que jo sóc això? Un ninot en mans del que admira? No sóc res. En realitat no sóc res. Ara estem junts, però... I d'aquí un minut? Un minut. Ja no té cap sentit per mi. No t'entenc. Marc! Deixa-ho. Què? Marta? Marta! Ei! Ho sento. Sóc idiota. Ningú em creu, Marc. No tinc on anar ni què fer. Explica'm-ho. Jo seré al teu costat. Tinc molta por. Explica-m'ho tot. Des del principi. Va ser després de veure'ns, o sigui, el matí després. A la sabateria. I després al restaurant, i al cafè, i a casa meva. Estic aterrada. Hi ha d'haver un desencadenant. Si et va passar per primer cop a la sabateria, què vas fer el dia anterior? I després ens vam trobar a la Bohem. I a la tarda? A la tarda? No ho recordo. Espera. Recapitulem.
Aquest soroll... Quin soroll? No! És aquest soroll, Marc. És el soroll del boli. Però, Marta, a tots els llocs on t'ha passat això no hi havia bolis. Marta, l'he de tornar a clicar. Si no ens quedarem aquí encallats. Estàs preparada? Sí. Què passa? Què has vist? Era un noi. I em deia que no entrés. Que no entressis a on? No ho sé. No ho sé. Això és molt estrany, Marta. A veure, tornaré a clicar. Vale, concentra't en el mateix. Sí? Marta. Marta, estàs bé? Saps massa. Ara li faré unes preguntes. Respongui amb la màxima sinceritat. Ara és de dia o de nit? Sabria dir-me una marca de refresc? Sabria descriure com va vestit? Avisa'm, hòstia puta! Avisa'm! No! Bueno, Rodant, acció! Què? Què? Què passa? Què passa de què? Què has fet durant 2 hores? M'he mirat la mà sense rellotge. Acció! Doctor Lieberman, trucada per la línia 2 del president. Ja me la va passar. Rodant, acció! Doctor Lieberman, ja són els 15 casos detectats. Acció! Perdona, Marta, però... És que no t'entenc. Marc! Rodant,
Acció. A veure, retrocedem? Sisplau, retrocedem. A veure, retrocedem un... Què és això? Digues tirem enrere, vale? Va, tirem enrere. Acció. No, Perdó, és que mira també. Espera. Acció. Don paper. Bueno. Acció. Vale, dona'm paper i boli. Aguanta, una mica més, Marta, està a punt. Acció! Muy bien, muy bien. Perfecto, profesional. Acció!